temps d'espera per operar-se als hospitals de Terrassa baixa un 8%. La mitjana se situa en prop de 5 mesos d'espera. Les dades són de la Generalitat i s'expliquen perquè també ha baixat el nombre de pacients que s'han d'operar. Els hi detallem en uns moments, però avui també els parlarem d'altres temes. Són aquests. Els treballadors de la planta de Ficosa a Viladecavalls fan vaga avui. Protesten contra l'ERO que envia 227 treballadors a l'atur. La FECOT acaba de posar en marxa el programa Estratègia Co. L'objectiu és fomentar la cooperació entre empreses per ajudar-les a innovar i incrementar la competitivitat. Els Minyons de Terrassa fan una torre de 7, un 4 i un 3 de 8 en l'exhibició de Sant Jordi. Els castellers descarreguen un 5 de 7 i un 4 de 7 amb agulla, més d'una torre de 7. Segons el Departament de Salut de la Generalitat, el temps que cal esperar per ser operat a Terrassa ha baixat un 8%. A l'hospital cal esperar uns 4 mesos i mig i a Mútua uns 30 dies més. A la resta de Catalunya, els pacients en llista d'espera van créixer un 30%, però a Terrassa aquests van disminuir en un 16%. El temps mitjà d'espera per operar-se als dos hospitals de Terrassa, el del Consorci Sanitari i el de Mútua, va baixar un 8% el 2012. La dada contrasta amb el fet que el nombre de pacients en llista d'espera a nivell de Catalunya va créixer un 30%. Tanmateix, a Terrassa, aquest descens del temps per a la intervenció quirúrgica també contribueix a la reducció d'un 16% de pacients en relació al 2011. És a dir, menys pacients en llista d'espera per operar-se i menys temps mitjà d'espera pels que han de ser intervinguts. Són dades de CatSalut i del Servei Català de Salut de la Generalitat, les quals mostren com l'Hospital de Terrassa va passar dels 4,57 mesos de mitjana d'espera al 2011 als 4 mesos i mig. És una reducció mínima, però que és més notòria a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, on es va passar dels 6,32 mesos als 5,49. Dit en altres paraules, i fent una mitjana dels dos centres sanitaris, el temps mitjà d'espera se situava a finals de l'any passat en els prop de 5 mesos, situació idèntica a Catalunya. De les intervencions quirúrgiques més comunes amb temps d'espera figuren les de cataractes, varices, hèrnies, artroscòpies i pròtesis, el maluc i el genoll, entre d'altres. Canviant de tema, els treballadors de la planta de Ficosa a Viladecavalls han anat avui a la vaga. Ho han fet per protestar contra l'ERO que envia 227 treballadors a l'atur fins al 31 de desembre. Aquesta decisió se suma a dos expedients de regulació que l'empresa ja havia aplicat amb anterioritat i que havia deixat 254 persones sense feina. Segons els sindicats, el seguiment de la vaga ha estat gairebé total. Prop de 200 treballadors de la planta s'han concentrat aquest matí davant el Parlament de Catalunya a l'espera que el rebi una comissió parlamentària. El grup d'Iniciativa per Catalunya Verds interpel·larà l'empresa a justificar l'ERO per un retard en la producció d'un component per a cotxes elèctrics, que suposa un descens de la facturació del 34%. La cooperació et fa més fort. Això ho sap molt bé el miler d'empreses que hi ha a Catalunya i que treballen dins dels clústers o gremis. Ara la Generalitat i la SACOT engeguen un programa que vol aconseguir en mig any 10 experiències de cooperació empresarial amb èxit. La unió fa la força. Aquest pensament centra el nou programa que acaba de posar en marxa la patronal SACOT. S'anomena Estratègia Co i es tracta de fomentar la cooperació entre empreses per ajudar-les a innovar i incrementar la competitivitat. Neix amb un pressupost de gairebé 38.000 euros. El 75% la porta a Acció, l'Agència per la Competitivitat de la Generalitat, i el 25% restant, la patronal. S'ha marcat un objectiu, aconseguir 10 experiències reeixides de cooperació empresarial des d'ara i fins al novembre. Construir aliances, diuen els experts, facilita la internacionalització, la incorporació de noves tecnologies o la comercialització de forma agrupada, entre altres coses. No és un fenomen nou. Uns exemples serien els clústers o els gremis, però cal, diuen, explicar els mecanismes que funcionen i els que no i accelerar-ne el procés. Els experts afirmen també que és necessari un altre canvi per assegurar-ne l'èxit, buscar socis que comparteixen un negoci. Tenir un senyor que organitza la Marató de Barcelona, pots tenir un senyor que gestiona gimnasos,
i un altre que fa alimentació per esportistes. Històricament mai han estat a la mateixa taula perquè són de gremis diferents, però comparteixen un mateix negoci que és l'esport. Per tant, amb qui m'associo crec que és un factor rellevant i potser és algú d'un altre gremi o segment estadístic amb qui comparteixo un negoci. Crec que això és interessant dir-ho. Les dades diuen que actualment hi ha un miler d'empreses actives en 22 clústers. Facturen 45.000 milions d'euros, el 30% del PIB de Catalunya. Per tant, conclouen els analistes, hi ha un 30% de la riquesa que és sensible a la cooperació. L'AUPC a Terrassa ha organitzat avui una jornada per apropar la investigació a estudiants de secundària. Res sense recerca, res sense energia és el títol de la trobada que ha comptat amb l'assistència de 200 alumnes de tot Catalunya. Res sense recerca, res sense energia. És el títol de la jornada que aquest dimecres s'ha fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa amb la participació de 200 estudiants de secundària i 4 investigadors de la UPC al campus de Terrassa. La jornada ha estat conduïda i presentada per Marc Boada, divulgador científic. Les energies renovables i alternatives són el denominador comú en l'activitat de recerca i emprenedoria dels investigadors Roser Capdevila, Álvaro Luna i Xavier Salueña, juntament amb l'estudiant Baltasar López. Tots quatre han explicat als 200 alumnes excel·lents, procedents de 9 centres d'ensenyament secundari d'arreu de Catalunya, les claus del seu treball, la seva trajectòria i els seus projectes més significatius. Precisament, l'investigador Xavier Salueña ha dut a terme un experiment col·lectiu. L'investigador ha processat un bon grapat d'anelles de llauna de refresc per aconseguir generar energia i encendre leds de colors. L'experiment consisteix, en aquest cas, en agafar 200 anelles de refresc i en aquestes anelles de refresc transformar-les en hidrogen i produir energia. I d'aquesta manera moure un motor o encendre uns leds. Clar, és veure la importància que tenen avui en dia els residus. És a dir, nosaltres llancem les anelles al terra i no ens donem compte del potencial que això té. Es podia posar paper d'alumini, es podia posar qualsevol cosa d'alumini que us pugueu imaginar que tingueu a casa. El que passa és que les anelles d'alumini és la cosa de que quan vas pel carrer vas veient anelles pel terra, no? I és una mica per conscienciar-se una mica d'això. Els estudiants participants també han pogut veure, tocar i pujar el primer cotxe híbrid universitari de competició de l'Estat, l'Eco R2, dissenyat i construït pels estudiants de l'associació UPC Eco Racing. A Catalunya es llencen cada any 260.000 tones de menjar, uns productes que estan en perfectes condicions. Aquest dimarts, la Universitat Autònoma de Barcelona ha organitzat un dinar popular contra el malbaratament d'aliments. L'Autònoma ha viscut aquest dimarts una diada de Sant Jordi solidària i sostenible. Aprofitant la celebració, la Fundació Autònoma Solidària i l'Oficina de Medi Ambient de la UAB han impulsat una jornada contra el malbaratament alimentari i la pobresa. Han fet un dinar popular reaprofitant 600 quilos d'aliments peribles, és a dir, totalment comestibles però que ja no es poden vendre. Això ha estat possible gràcies a l'aportació que ha fet el Mercat Comarcal de Fruites i Verdures Merca Vallès. Avui és Sant Jordi, però ahir era el Dia de la Terra. Per tant, hem conjuminat les dues dates, la data del 22 d'abril, que és el dia de la Terra, amb el dia 23 d'abril, que és el dia de Sant Jordi. Ho celebrem tot plegat aquí per fer més festa, i és això, celebrem el dia de la Terra, i una de les contradiccions que nosaltres estem posant de manifest és que hi ha recursos alimentaris que la Terra ens dona que no s'estan utilitzant, que són aquests aliments que no arriben al seu destí natural, que seria alimentar les persones. Un equip de voluntaris guiats pel cuiner de la Fundació Alicia Felipe Celis han preparat els aliments a la cuina cedida pel bar de la plaça Cívica. En total, 500 àpats. Per gaudir-ne només calia aportar aliments de llarga durada o pagar un euro, tot destinat a un recapte de la Fundació Banc d'Aliments. La veritat és que sí que hi ha molt excedent, i llavors hem pogut, entre cometes, no, triar una mica també l'excedent, no? Però en aquest sentit s'aprofita una mica la primavera, el bon temps, no? I fem una manera de pasta amb totes les verdures que comencen a sortir ara, no? Les primerenques, i pues nada, res, un menú de pasta, bull de pasta, una mania de pasta amb verduretes del temps. Més de mercat impossible. El dinar contra el malbaratament alimentari s'enmarca en la campanya Menja Just a la UAB, que es va posar en marxa l'any passat i que ja ha aconseguit més de 1.300 signatures. A la UAB s'estan llançant gairebé cada dia
490 kg de cuina, de menjar fet. Vull dir, això no pot ser, hem d'intentar que això no sigui. Entonces, a l'hora de contactar proveïdors, per què no, han de tenir uns criteris d'aprofitament de menjar. A l'hora de servir les racions als restaurants, també que tu puguis triar si vols un got petit, un plat petit, un mitjà, en funció de la gana que tu tinguis i sobretot que no es quedi res al plat. A Catalunya es llencen cada any 260.000 tones de menjar que podrien alimentar 500.000 de persones, sobretot tenint en compte que existeix un 22% de la població en situació de pobresa. Comencem els esports parlant d'una cursa amb un clar component solidari. El passat cap de setmana es va celebrar la tercera edició de la Trail Walker Intermont Oxfam, que un any més recorria la ruta del carrilet entre Olot i Sant Feliu de Guíxols. Més de 1.000 participants repartits en més de 260 equips van prendre la sortida en aquesta carrera, que tenia com a objectiu recaptar fons per finançar projectes solidaris per als països del Sahel. De fet, s'han recollit de moment més de 620.000 euros. En la vessant purament esportiva i competitiva, l'equip guanyador va ser el Critter.net de Mataró, però que comptava amb el terrassenc Toni Jurado en el seu equip d'assistència. Els primers classificats, a més, van establir un nou rècord mundial de la prova, completant els 100 quilòmetres en 9 hores i 45 minuts. Aquí tenim les autoritats que estan rebent altres. Escolta, aquí tot... I en Corval, victòria de l'assessoria Vallparadís davant el Vilanova, convertint els agarens en campions de la fase regular. Ara caldrà disputar el play-off pels títols i els de Miguel Ángel Tobaruela tenen ja el primer lloc de la classificació. L'assessoria Vallparadís va derrotar dissabte el Vilanova i la Geltrú en l'última jornada de la fase regular a la Lliga Nacional de Corval, un resultat contundent 24-16 que permet als de Miguel Ángel Tobaruela assegurar-se el primer lloc de la classificació de cara a disputar els play-offs pel títol. La primera part del partit va ser un bon reflex de la competitivitat entre els dos equips més en forma de la competició. Els agarencs, campions de l'Europa Shield, i els vilanovins, vencedors de la Copa i de l'últim títol de Lliga, van oferir un continu intercanvi de cistelles. La igualtat va ser màxima i només en els darrers minuts del primer temps el Vallparadís va aconseguir desempallegar-se del seu rival i marxar al descans amb 3 punts d'avantatge, 12-9. Va ser a la represa quan el conjunt de Tobaruela va sentenciar. Un parcial de 9-1 de sortida en el primer quart d'hora va decantar la victòria del bàndol local. Miguel Guerrero i Míriam González, amb 7 i 6 cistelles respectivament, van ser els màxims anotadors del partit. El Vallparadís acaba líder, mentre que el Vilanova és quart. Això sí, els del Garraf tenen encara 2 partits pendents per jugar davant Barcelona i Montcada, que determinaran el seu lloc a la classificació de cara a afrontar els play-off. I en rugbi a 7, més de 10 equips de la província de Barcelona van participar dissabte al primer torneig 7 organitzat pels Carboners. El Buc de Badalona i les Osses d'Inec de Barcelona es van proclamar campions. La jornada va estar amenitzada per grups de cultura popular. Gran jornada de rugbi a 7, la que es va viure dissabte a Can Jofresa, escenari del primer torneig 7 Carboner, organitzat pel Club Agarenc i amb la participació d'alguns dels millors clubs catalans. Aquesta competició, en modalitat de 7 contra 7, s'havia d'haver celebrat el passat 29 de setembre, però es va suspendre per la pluja. Un endarreriment, però, que ha permès una major inscripció d'equips. En categoria masculina, el guanyador va ser el Buc de Barcelona, que va dominar clarament el torneig en no perdre cap partit. En la final es va desfer amb molta comoditat del Piranyes, segons. Carboners, Martorell, Parets, Cocos de la Universitat Ramon Llull i Centaures van ser la resta de participants. En categoria femenina, la victòria va correspondre a les Osses d'Inef de Barcelona, que van acabar primeres a la classificació per davant de Coques Martorell, Sant Cugat, Espartanes de Granollers i Carboneres. La jornada va estar amenitzada pels Diables de Can Aurell i el Drac Baluc Estarot, i com no podia ser d'una altra manera, amb un tercer temps entre tots els participants. I acabem els esports parlant d'una modalitat que té molta afició, l'eslot. I és que el concessionari de Mazda i de Fiat a Terrassa va ser aquest passat dissabte l'escenari del Campionat de Catalunya. Més de 200 persones van poder gaudir d'aquesta competició d'escalèxtrics que va aplegar més de 80 pilots catalans. Com si es tractés d'un ral·li, el campionat estava dividit en 4 trams repartits en diferents maquetes que els participants havien de recórrer amb els seus cotxes en el menor temps possible.
Toni Mulet, que es va imposar en tres dels quatre trams, va acabar en primera posició, seguit a Carlos Jiménez i Eloi Rutllant. El programa de la Ràdio Municipal de Terrassa, El Submarí, va celebrar ahir Sant Jordi amb un programa especial en directe des del Raval de Montserrat. A més, la diada coincidia amb el quart aniversari del magazín conduït per Mariona Tomàs. Pel matí, el programa va mantenir el seu horari habitual de 10 a 12 i es va fer des de l'estudi a la Farinera, al carrer Colom. Però a les 6 de la tarda, l'equip es va traslladar davant l'Ajuntament per viure la Festa del Llibre i de la Rosa més a prop dels ciutadans. Durant dues hores es van fer entrevistes i es van regalar llibres i roses. El xef Artur Martínez, l'oncòloga Tània Estapé i el doctor Fló van presentar els seus llibres, tots tres novetats editorials de Momentum Editors. L'ONG Ajuda Directa va explicar que a la seva parada a la Font Vella intercanviaven llibres per menjar. El grup filatèlic, numismàtic i de col·leccionisme de Terrassa va presentar la primera fira del llibre vell i d'ocasió i la seva sèrie de punts de llibre. La música la va protagonitzar el Cor Montserrat. El programa va finalitzar bufant espelmes amb l'alcalde Jordi Ballar i el regidor de comunicació Juan Antonio Gallardo. La plaça Vella ha estat aquest dimarts l'escenari de moltes parades de llibres, però també ha acollit les actuacions de bastoners i de minyons i castellers. Les dues colles de la ciutat han fet castells de 7 i de 8 en la tradicional exhibició amb motiu de Sant Jordi. Els Minyons de Terrassa han repetit la darrera actuació que van fer a Barcelona i han aconseguit una torre de 7, un 4 i un 3 de 8. Els castellers, per la seva banda, han fet una actuació similar a la del dia del local i han repetit un 5 de 7 i un 4 de 7 amb agulla i han afegit una torre de 7 en lloc del 7 de 7 que van fer fa 15 dies. La jornada castellera de Sant Jordi ha començat amb uns castells de dol per la mort d'accident d'Ignasi Trullàs, casteller de Vilafranca, sortit dels castellers de Terrassa. Els minyons han arrencat amb la torre de 7, una construcció que ha pujat força lenta però que l'han descarregat amb seguretat. Els castellers han obert plaça amb un 5 de 7, un castell segur, que ha pujat tranquil i que també han descarregat sense problemes. En la segona ronda els Malva han apostat pel 4 de 8. El pom de dalt ha tardat una mica a col·locar-se, però el castell, que no ha perillat en cap moment, s'ha descarregat sense dificultat. Els castellers han respost amb la seva torre de 7, que s'ha bellugat una mica a l'aixecar-se, però que s'ha descarregat sense problemes i amb filigrana inclosa per part d'un dels membres de la colla. Finalment, els minyons han fet un 3 de 8 i els castellers han acabat la seva actuació amb un polit 4 de 7 amb agulla. Les dues colles s'han acomiadat amb un bano de 5 i un pilar de 5, respectivament. I també aquest dimarts, coincidint amb Sant Jordi, s'han lliurat els premis de la quarta edició del concurs de relats breus del Diari de Terrassa. La Sala Fòrum del Rotatiu ha acollit l'acte amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. La guanyadora del primer premi en català ha estat la terrassenca de 24 anys, Mireia Filgueres, amb el relat What a Wonderful World. En castellà, el relat guanyador ha estat Atracción Patológica, de la també terrassenca Encarna Jiménez García, que té 54 anys. Totes dues s'han emportat 600 euros. En aquesta edició s'han presentat 592 relats, d'entre els quals es van elegir 42 finalistes. Els guanyadors del segon premi s'han emportat un ordinador portàtil i els del tercer una impressora. Tots els guardonats han pogut llegir els seus relats davant del públic assistent. Mútua de Terrassa ha editat el seu llibre per Sant Jordi. L'obra parla dels beneficis de la dieta mediterrània. Mediterrac és un conte adreçat als infants. La intenció és explicar-los la importància de seguir una bona alimentació. L'autora és la doctora Laia Assó, pediatra de l'Hospital Mútua de Terrassa. Com no podia ser d'altra forma, el protagonista de la història és un drac. Aquest és el quart número d'una col·lecció escrita per la mateixa autora. Per presentar el llibre s'ha fet una sessió de contes dirigida als alumnes de tercer i quart de primària de l'escola Petit Estel la Nova. I la protagonista de la Diada de Sant Jordi a la Biblioteca 2 ha estat la nova mascota, la Bé de Bosch,
Un personatge que presideix tots els racons i activitats de la sala infantil des de l'octubre del 2011. Aquest dimarts s'ha fet la representació en volum d'aquesta mascota, dissenyada per Sílvia Negre, que va guanyar el concurs convocat per l'Ajuntament de Terrassa. L'estudiant de l'Escola Municipal d'Art, Teresa Roncal, ha estat l'encarregada de construir la figura en ceràmica. En el marc de la seva presentació també s'ha donat a conèixer el conte de la BD2. Doncs amb aquest darrer apunt sobre els actes relacionats amb la Diada de Sant Jordi ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que acabin de passar una bona tarda.